La pregunta de resposta breu és un tipus de pregunta on l'alumnat ha de respondre amb una paraula o una cadena de paraules literal. A l'hora de crear una nova pregunta de resposta breu, trobareu primer de tot els paràmetres de configuració comuns a tots els tipus de pregunta, com el nom, l'estat i la retroacció. Tot seguit, indiqueu si voleu que es distingisquen les majúscules de les minúscules. A continuació, cal detallar les respostes correctes. Escriviu cadascuna de les paraules o cadenes de paraules que es donaran com a correctes en les opcions de resposta. Almenys una haurà de tenir una qualificació del 100%. També es poden incloure respostes parcialment correctes amb puntuacions menors, sempre per ordre descendent. Podeu afegir tantes respostes vàlides com considereu. També podeu afegir una retroalimentació específica per a cadascuna de les respostes. Quan ho tingueu tot configurat, deseu els canvis.